A la facultat formem graduats i graduades en òptica i optometria, que treballaran com a professionals de la salut visual. I això ho faran tant en establiments sanitaris d'òptica, a peu de carrer, com a centres d'atenció primària, hospitals i centres oftalmològics, al costat d'altres professionals de la salut com el personal mèdic oftalmòleg. També m'agradaria destacar que la nostra facultat, té una molt bona relació amb el teixit professional i empresarial vehiculat a través del patronat. Som l'única facultat de tot l'Estat que en té un i gràcies a ell el nostre estudiantat pot realitzar pràctiques acadèmiques supervisades i remunerades en diversos centres. Així garantim que cada alumne haurà visitat un mínim de 120 pacients reals de forma supervisada abans d'acabar els seus estudis de grau. Algo molt positiu d'aquesta universitat és que et dona l'oportunitat d'anar a estudiar fora, que és algo que vaig fer en el seu moment. Vaig estudiar un any a Aalen, a Alemanya, i és una de les millors experiències que he viscut mai. El Centre Universitari de la Visió és la clínica de salut visual de la Universitat Politècnica de Catalunya, on els estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria fan les seves pràctiques clíniques. Aquestes pràctiques es fan en el programa de Mirades Solidàries, en el que s'atenen pacients derivats dels serveis socials de pràcticament tot Catalunya. Són pacients que per circumstàncies de la vida no es poden pagar uns serveis visuals, unes ulleres o unes lents de contacte, i ens els deriven aquí en el CUP. Actualment tenim dos centres, un aquí a Terrassa i l'altre a Barcelona. El de Barcelona està dedicat única i exclusivament a lents de contacte. L'aprenentatge-servei està basat en això, en què els estudiants aprenen i a la vegada fan un servei social amb aquests pacients derivats dels serveis socials i que gràcies a la col·laboració de les empreses del sector els hi podem proporcionar unes ulleres o unes lents de contacte. Si en el curs de la visita general es detecta que a banda d'ulleres poden necessitar teràpia visual, lents de contacte o tractament de baixa visió, també se'ls deriva a la clínica del propi màster, on també se'ls hi pot fer aquest tractament. El que més m'agrada de la nostra facultat és que tenim una clínica adjunta, és a dir, altres universitats normalment quan han de posar en pràctica els seus coneixements doncs ho fan entre els companys que tenen a classe o si no porten familiars de fora. En canvi nosaltres, al tenir aquesta clínica adjunta i que el personal del CUP ens porta persones externes, que són pacients de la vida real i a més amb patologies i diferents graduacions, doncs és un punt a favor de posar en pràctica els nostres coneixements i d'adquirir-ne nosaltres d'altres. Doncs que si la seva vocació és ajudar la gent, si la seva vocació és donar-li una millor agudesa visual a les persones que ja tenen o fer que processin millor a nivell cerebral el que estan veient, aquesta és la seva carrera.